Doncs bé, ens hem anat al Parc del Foix. És un parc situat relativament a prop de la ciutat de Barcelona, a cavall entre el Garraf, l'Alt Penedès i el Baix Penedès, no massa conegut, i des d'aquí els hi recomanem que el visitin. La Diputació de Barcelona els hi oferirà tota mena d'informació. Va, vinga, una miqueta més d'informació, per exemple. El Parc del Foix està situat equidistantment més o menys de Vilafranca, Vilanova i el Vendrell. Està en aquest triangle de grans poblacions, per tant és un parc molt freqüentat. Té unes 2.900 hectàrees i es va crear l'any 1993 per protegir l'entorn del Pantà del Foix. El Pantà del Foix és una obra hidràulica que es va fer a principis del segle XX per proveir d'aigua de rec a la desembocadura del Foix, és a dir, a Vilanova i Cubelles. Al seu voltant s'ha creat un microclima molt interessant, s'ha creat un bosc de ribera i en una zona seca com seria el Penedès s'ha creat una zona humida que és molt interessant de cara a les aus migratòries. El parc està gestionat per un consorci que el formen la Diputació de Barcelona i dos ajuntaments, que són el de Castellet i la Gornal i el de Santa Margarida i els Monjos. L'interès naturalístic del parc rau bàsicament en la fauna ornitològica, sobretot, perquè tenim censades més d'unes 220 espècies d'ocells, entre nidificants aquí i migratoris, però també les característiques botàniques del bosc de ribera, que s'han creat en aquesta zona del Penedès, que d'altra banda, si no fos pel pantà, seria una zona molt més seca, són botànicament molt interessants, també. Després, tota la geologia de la zona, estem parlant d'un massís càrstic, amb coves, amb totes les característiques d'un paisatge càrstic, el que ha facilitat també la instal·lació d'una espècie protegida, que és l'àliga cuabarrada. I tot plegat, això li ha valgut la declaració en el parc de zona d'especial protecció de les aus.